Últims retocs. Vorada fresca per unes escales que, tot i ser noves, tothom al barri està desitjant perdre de vista. Aquestes altres són ara la nineta dels ulls dels veïns de Trinitat Vella. Veïns com l'Amèlia, a qui l'estrena oficial avui de les noves escales mecàniques del carrer Osona, li estalvien donar la volta pels carrers del costat. Cuando ahora he venido ese trozo de subideta, me canso mucho porque estoy un poco delicada al corazón y a mí esta escalera es una maravilla para mí y para mucha gente del barrio porque hay mucha gente mayor y otras que están muy mal de los huesos y nos va muy bien. De la plaça arriben ara el Domingo i la seva senyora. Estaven acostumats a fer bessons, però carregats com van, la nova instal·lació suposa una drecera directa al centre del barri. Es que la rodilla per la escalera va bajar no tanto, pero va subir. Va subir, porque siempre subimos cargado. La bajábamos vacío, pero va subir cargado. Per posar-li algun pro a les noves escales, ja està la Carmen. Reconeix que sí, que pujar ara és un luxe, però el baixar continua sent tot un calvari pels seus soferts i genolls. Estamos que no las podemos ni subir ni bajar, hijo mío. Pues por lo menos que nos dejen otra para bajar, porque es que ahora están peor que las que antes había. L'envellit Trinitat Vella reneix per la nova immigració, com la del petit de la Maria Isabel. Remuntar el carret, per ella ja no és problema. Ahora, sobre todo nosotros que llevamos los carritos, y hay algunos cochecitos que no se pueden ni cogerlos, entonces no va bien. Pues teníamos que coger el coche y cargándolo. Y hay a veces que nos tocaba sola y a veces que hay personas que pasan recto y no ayudan para nada. Però baixar-lo, que li diguin a la Rosa, que avui ha tingut la sort, però, de trobar-se uns braços voluntaris. Aquesta obra s'emmarca dins del pla de barris i tindrà continuïtat amb la instal·lació de noves escales dos carrers més amunt. Aquí, però, els veïns hauran d'esperar a l'abril per passar de l'odi a l'idili amb els desnivells.